entre dos temps, quatre parets. Un pas a la dreta al costat, un tatx amb l'esquerra. Un pas a l'esquerra al costat, un tatx amb la dreta. Un pas al costat, ajunto l'esquerra i un pas dret davant i toco amb l'esquerra. Un pas esquerra al costat i toco amb la dreta. Un pas dret al costat i toco amb l'esquerra. Un pas al costat, ajunto i pas esquerra enrere i patada amb la dreta. Un coaster step amb la dreta. Darrere, costat i davant. Un braç amb l'esquerra, un pas d'esquerra endavant, un lock amb la dreta i l'esquerra endavant i un braç. Un jazz box girant un quart cap a la dreta, creu, darrere, costat i creu l'esquerra per davant. Un wave cap a la dreta, obro costat, darrere, obro costat i creu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1,